Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Pugen les dades de l'atur a la Safor, però de forma mínima. La quarta edició del Mediterrània Festival arriba a Gandia amb diverses opcions culturals i gastronòmiques repartides per tota la ciutat. Encara que de forma mínima, pugen les dades de l'atur a la Safor, amb el que es trenca la llarga senda de reducció de les xifres de la desocupació que s'havien registrat els últims mesos. Parlem de pràcticament estancament i calc de xifres del mes anterior. D'esta manera, segons les últimes dades publicades pel Servei Valencià d'Ocupació i Formació, el Labora, al mes de juliol s'han computat 10.900 persones que no tenen treball, la qual cosa representa un augment de només 2 persones més inscrites en les llistes públiques per a trobar ocupació. La forta demanda del sector turístic, amb dades històriques de presència de visitants en la nostra zona de cobertura, és una de les raons fonamentals d'estos resultats, però no l'única causa. De fet, si atenem l'atur interanual, observem que el descens de la desocupació, respecte a fa 12 mesos, ha estat de ni més ni menys que 1.100 treballadors. Si atenem als serveis, les dades indiquen una vegada més que és en este apartat on es concentra el major nombre d'aturats, amb 8.570. En el repàs de l'atur pels principals nuclis de població de la comarca, destaquem que a Gandia la xifra d'aturats és de 5.434 persones, a Oliva 1.640 i a Tavernes 946. El Festival Mediterrània, que ja suma 3 edicions a Tavernes de la Valldigna, celebra enguany la seva primera edició a Gandia. Del 17 al 19 d'agost espera acollir en els concerts a unes 12.000 persones i a unes 2.000 acampades. Però més enllà del cartell musical, esta quarta edició arriba amb diverses novetats. Concerts al carrer, Mediterrània Gastro, Mediterrània Kids, Mediterrània Art. Tal com ha explicat la regidora de Turisme i Cultura de Gandia, Balbina Cendra, durant 6 dies es duran a terme totes aquestes activitats des de 3 escenaris diferents. El parc de la festa serà el recinte de concerts, però la ciutat i la platja també albergaran diverses opcions culturals i gastronòmiques de manera gratuïta. Crec que és la primera vegada que tenim un festival que abarque tants espais junts. El més important de tot és el Mediterrani al carrer. El fet de que esta festa de la música siga un dinamitzador econòmic i l'organització hagi tractat tant en la gastronomia com en els hostatges, com en el comerç i inclús hagi adherit hosteleria en la que ha parlat i en la que ha tractat per a que pugui haver inclús unes tapes típiques el dia que es fa el festival. Segons assenyala Alfred Saez, director del festival, i també gandienc, esta edició és tot un repte, ja que té l'objectiu d'involucrar a tota la ciutat. Tal com compta l'elecció del Parc de la Festa com a recinte de concerts, és una manera de connectar el festival amb el centre històric de Gandia, una localització a la que ha arribat per a quedar-se. El negoci este de los festivales cada vez está más complicado y hay más festivales, más competencia, en ciudades más próximas te puedes encontrar artistas muy parecidos. El valor añadido que quiero conseguir con el Mediterráneo para estar por encima de esta competencia es Gandía. Gandía es la clave para que Mediterránea funcione y esto tiene que ser mutuo, tiene que ser un valor añadido para el festival y para Gandía. Gandia ja té cartell per a la Fira i Festes que se celebraran del 29 de setembre al 2 d'octubre. L'artista faller José Gallego ha sigut l'encarregat d'elaborar-lo enguany. Amb 18 anys va dissenyar la seva primera falla infantil en Gandia, la seva ciutat natal,
En els seus 25 anys de trajectòria professional, el Gandhi suma ja diversos reconeixements en el món faller. En 2017, 2021 i 2023 va aconseguir el premi a la millor falla infantil en la Comissió Convent Jerusalem de València. Des de 2020 va decidir ampliar el seu camp artístic i va començar a especialitzar-se en disseny, escultura i pintura. L'any passat va realitzar l'escultura del naixement nadalenc que es va exposar a la façana de l'Ajuntament i enguany s'ha encarregat del cartell de la Fira i Festes de Gandia. És la que ara mateixa des d'ahir es dedica a treballar cartells com el que enguany és el nostre cartell de Fira i Festes, que em fa moltíssima il·lusió presentar-lo, perquè pense que des de que el vaig veure el cartell vaig quedar contentíssima. Ha sigut un cartell que des de que ens el va presentar no fa falta canviar ni una línia ni un color. Està tal qual es el va presentar perquè ens va agradar i ens vam un poc pues, encisar d'ella primer cop d'un. Tal com explica José Gallego, el cartell d'enguany està inspirat en diversos elements que formen part de la festivitat, colors cridaners i la tipologia original de la Fira i Festes. Abraçant aquestes lletres apareix un dels personatges més emblemàtics de Gandia, el tio de la porra, però també conformen el cartell els focs d'artifici i els tambors que anuncien l'arribada del tio de la porra el primer dia de Fira i Festes. És un orgullo i un honor el haver hecho este trabajo y porque primero porque es mi ciudad y segundo porque la Fira y Festas representa algo muy importante para mí porque yo siempre considero que la Fira y Festas es una oportunidad para la cultura. Yo de pequeño pues recuerdo de ir a la Plaza de los Palomitos a ver los teatros infantiles, recuerdo que mi primer Correfox ha sido en la feria, mi primera obra de teatro importante fue en el Teatro Serrano en unas ferias, entonces creo que es una oportunidad hacia la cultura que tenemos que aprovechar y tenemos que disfrutar. El govern municipal de Beniarjó s'ha proposat com un dels reptes de la legislatura elaborar un pla estratègic de turisme per a desenvolupar les línies que han de regir les accions i els objectius que permeten fer del municipi un lloc on els visitants es troben a gust i desitgen tornar. Lo novedós d'esta notícia és que per a la seva elaboració, en lloc de recolzar-se amb tècnics especialistes, han obert una consulta pública a la ciutadania. A través d'esta iniciativa, Beniarjó busca identificar els reptes, gestionar els recursos i plantejar les solucions necessàries per a fomentar un turisme sostenible que respecte el medi ambient, els llocs comuns i les arrels de la localitat. Per a fer efectiva la participació ciutadana que permeta completar el Pla Estratègic de Turisme, el Consistori de Beniarjó ha posat a disposició de la ciutadania una enquesta digital a través de les xarxes. Així mateix, l'Ajuntament també ha facilitat un correu electrònic i un número de telèfon. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Sembla que tenim fumata blanca, o almenys blanc i blava, en el club de futbol Gandia, i és que després de dos intentones, per fi la Real Federació Espanyola de Futbol ha acceptat i donat per vàlid l'aval presentat pel conjunt gandia de cara a confirmar i donar validesa a la viabilitat dels blanc i blaus per a la temporada 2023-2024. Després de que fins en dos ocasions l'ent nacional rebutjara l'aval presentat pel club de futbol Gandia, a la tercera ha sigut la vençuda i per fi accepten este document que permet que la Real Federació Espanyola de Futbol pugui inscriure als gandians en tercera ref de cara a la temporada 23-24. A partir d'ara, els passos a seguir per a continuar amb la bona dinàmica són els següents. En primer lloc, el club de futbol gandia hauria de pagar a través de l'Associació de Futbolistes Espanyols, l'AFE, el deute de prop de 120.000 euros que té pels impagaments de la temporada passada i amb este abonament desbloquejar la prohibició que té el club de poder inscriure jugadors. Una vegada fet això, organitzar de forma molt ràpida una pretemporada que ja hauria d'haver començat i que arriba amb algunes sessions de retras, però que ha de començar el més ràpid possible amb una sèrie de jugadors i cos tècnic que hauria de tindre ja preparats per iniciar, si pot ser, a principi de la setmana que ve, eixa pretemporada de cara a començar la Lliga el proper 9 de setembre front al Elche Ilicitano en el Guillermo Lagüe i que siga l'inici d'un 2023-2024 amb una millor gestió que la temporada passada. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports.
lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.